Soc Mercè Climent, d'Alcoi, la comarca l'Alcoià. Tot i que soc narradora principalment, de tant en tant també festeig de la poesia. Avui, per celebrar el Dia Mundial de la Poesia, o aquest mes de la poesia, vull llegir-vos un poema de la poeta Victòria Cremades. Ahir, en eixe fum, va ton pare. Un home que espera la mort, mon pare. Un home així, cletxat, mon pare, dolent. Com un obrir i tancar lent de parpelles, passa el seu temps. Veu la vida ja de tan lluny que confon els arguments. Pocs li'n queden. És d'ordre, diuen els jovens. És una condena, diuen els més vells. Un home apegat a un silló llis, mon pare. Un home aferrissat a sa mare, mon pare al seu terrat. Mentrestant, la humanitat urgeix en udol que els de la vora no arribem a escoltar i toquem amb les puntes dels dits a sotxenes que en oir es desfan entre les molletes i escampen. Odiem tot això. Un home que aguaita la mort, sens dubte, mon pare. Un home així desgastat, així manyac, mon pare, tan dolent. A voltes seré, a voltes tan pobre, a voltes assenyat, tot o res. A segons et plora, amiques, i segueix amb el seu clot. Alié a les guerres, on no lluità i on sí ho va fer. I què en sé jo? Desconec quasi tot de mon pare, el nom que té. Un poc de pa que menja, alguna llauna de sardina i la motocicleta a cop de pedal. Una debilitat ben amagada, tres llibres, un ideari. Un home que aguarda l'assetjadora mort, armat amb la vella carabina, el meu boig pare. Poema arreplegat al llibre Entre mots i versos, el volum 3.